Ja quasi està tot a punt per veure els últims 9 forats a Golf Lloret. Els primers forats ens vam defensar molt bé. Els verdis m'entraven com xurros. Però va ser en Tango qui es va adjudicar el millor tir del dia. L'objectiu dels últims forats serà mantenir el ritme i cadascú farà servir els seus mètodes. El que no sé és si acabarem la volta sense haver de trucar al 112. Ui! Els cables boig! És possible que les coses no ens vagin tan bé. Va, ens juguem la cervesa aquí, va. Si faig el verd i pagues tu. Va, fet. Vinga, va, fet. Aconseguirà la birra? A mi no m'agrada fer spoilers, així que no et perdis el nou vídeo el pròxim dissabte, dia 10 de desembre a les 12 del migdia, al meu canal de YouTube, Andreu Gallar Pitjampa. Andreu, ensenya'm a fer verdis.